Esquerra d'Olot va fer diumenge un acte de campanya amb, entre altres personalitats polítiques, la diputada del Congrés, Montse Bassa, per acostar a la ciutadania les seves propostes. Intentem arribar a tothom, intentem explicar el nostre missatge de transformació i de nou Olot, d'aires nous a tots els olotins i olotines, i per tant, totes les vegades i oportunitats i finestres que tinguem per nosaltres seran poques. Pensem que en els municipis la renovació és molt important, els valors republicans, com us deia abans, encara ho són més, i per tant, en ella se li conflueixen els dos valors. Entre els eixos destacats del programa republicà hi ha la transparència, i és en aquest àmbit que han donat a conèixer avui les seves propostes, que passen per facilitar l'accés a tot el que passa a l'Ajuntament. Totes aquelles gestions que es duguin a terme dins de l'Ajuntament i totes aquelles gestions, tinguin o no tinguin caire econòmic, siguin a l'abast dels ciutadans. Per aconseguir-ho, volen crear una aplicació mòbil i un portal web des d'on poder consultar de forma àgil i comprensible totes les dades. També aposten per fer d'Olot un Smart City. Ens puguem connectar amb la ciutat, per tal que puguem conèixer quan arribarà el pròxim TPO, puguem conèixer quins són els costos econòmics de gestionar els nostres edificis públics, puguem conèixer com està l'estat del trànsit. Per Esquerra, la ciutat intel·ligent és una proposta que millorarà el dia a dia de les persones i, per tant, és una inversió prioritària.